La realitat és que hi ha 8.204 empreses en aquest sector i ocupa 11.000 persones a Catalunya. Per tant, no podria ser d'una altra manera que nosaltres, el nostre compromís sigui intentar millorar, posicionar i potenciar aquesta activitat artesanal. Té aquest component d'arrelament al territori que per nosaltres és bàsic. I intentar fer front a un dels reptes més importants que probablement no només el sector de l'artesania, sinó en general el nostre àmbit del comerç, que és el relleu generacional.